Podia triar ous o pomes. Ous ja és una mica anar a mal rotllo, perquè ara ho hauria de fer bé. I convidar-vos a caure a la tentació de venir al meu concert, comprant i menjant-vos aquesta poma. Perquè ho trobo una idea genial, el fet de fer una crítica directa i trobar la manera de cercar justícia per damunt d'una llei que és injusta. Perquè el 21% per alimentar la possibilitat de pensar orientats cap a l'amor i la llibertat i el bé comú, doncs és un pecat mortal que no es pot permetre cap persona. Així que ous o pomes. Gràcies, Ítaca, per la imaginació i la creativitat. Intentaré estar a l'alçada per donar visibilitat a la vostra proposta activa. Au, fins a escenari. La poma d'Eva no m'estranya quedant. M'entenc, eh? Jo també.